jo diria que com cada any, però amb il·lusions renovades, doncs pretenem que aquest saló ens faci d'aparador d'allò que podem oferir com formació per als estudiants que vulguin entrar a la universitat. La Universitat de Barcelona, com universitat molt generalista, pot oferir diferents tipus de graus que jo diria que poden cobrir gairebé totes les expectatives de qualsevol estudiant. La Universitat de Barcelona, com cada any, intenta portar doncs, els nous graus que s'han dissenyat, entre ells els de Ciències del Mar, el qual bueno, és entre dues facultats i pensem que tindrà doncs, molt d'èxit. I després també estrenem, en aquesta ocasió estrenem estant nou, pensem que serà més funcional i sobretot servirà perquè els nostres estudiants puguin accedir més fàcilment a la informació que requereixin. Però aquest estant està més pensat per tenir com si diguéssim més façana al litoral, és a dir, més façana als estudiants i que cada un dels nostres centres doncs, tingui un espai una mica més optimitzat i més ample per informar sobre els graus de cadascun dels centres. Sí, en principi vull fer odontologia, però bueno, sí, encara estic bueno, mirant altres alternatives. Estoy entre o marketing o derecho per especialitat tributària, no sé, estoy indeciso. Primer de tot dic que és molt gratificant estar aquí perquè com a estudiant de la Universitat de Barcelona poder estar aquí al Saló de l'Ensenyament i informar, assessorar tota la gent que vol venir, doncs és una experiència, és molt xulo, no? I a nivell d'expectatives, doncs, sincerament, espero que puguem fer la nostra feina el millor possible i sobretot motivar els nous i les noves alumnes a que vinguin i disfrutin de l'experiència universitària.